La nostra valoració del reglament és que és un reglament que feia falta, és un reglament que de fet estableix la llei i que és obligatori i és un reglament que, com diguem en l'esmena que hem presentat, té tres pilars sobre el qual es recolza. Un, que és regular l'organització del funcionament de l'Ajuntament. Un segon, que tot això ho diu al primer article, que és parlar dels drets dels veïns i de les veïnes. I un tercer, que és el de la participació. Encara que tal volta vostès pensaren que nosaltres anem a donar més importància al primer, nosaltres allò que valorem és precisament que és un reglament que parla dels drets dels veïns i que és un reglament que parla de la participació. Es dona una gran paradoxa que a nosaltres ens ha cridat molt l'atenció i és que un reglament que parla de fomentar la participació no ha estat donat a conèixer als ciutadans, la qual cosa és una gran incoherència i demostra una concepció de la política. Els polítics no estem ací per a decidir per als ciutadans, estem ací per a transmetre la veu dels ciutadans, però és que els ciutadans poden transmetre aquesta veu directament. Per tant, pensem que allò que haurà pertocat i allò que haurà sigut elegant és donar a conèixer aquest reglament a les diferents institucions, a les diferents associacions. Tenim mitjans telemàtics, avui en dia n'hi ha xarxes socials, podríem haver donat a conèixer als veïns quins són els drets que nosaltres proposem. Resulta molt, però que molt cridaner, que l'article 90, que és el que parla dels drets i deures dels veïns, siga copiat exactament de la llei estatal, però no se concrete. Jo crec que és el gran error d'aquest reglament. És a dir, nosaltres no van a trobar problema, encara que vostès pensen que sigui el contrari, en relació al temps, en relació a les esmenes. El reglament és suficientment obert com per a que n'hi hagi múltiples mecanismes per aportar així la veu dels ciutadans. Nosaltres no tenim el problema d'això. Nosaltres el que volem és que la gent participi i volem realment una democràcia participativa. Per què aquest Ajuntament no ha donat la veu als ciutadans quan en definitiva són els autèntics protagonistes, els que haurien d'establir quins són els drets i deures seus, els que haurien de pensar quina és la participació? Alguna cosa crec que hem fet mal i parlo ja com a polític i assumís la part de culpa que puguem tenir, però crec que és el gran error d'aquest reglament, que és un reglament fet d'esquenes a la ciutadania i fem això a una mena de mala consigna de la il·lustració, de tot per al poble però sense el poble. No, jo propose que com a mínim s'estableixi un període i s'estableixin diferents canals de comunicació amb la ciutadania per a que els ciutadans puguin aportar les seues idees dels articles 90 i 92, que són els que directament es pertoca. Respecte a la resta de valoració, doncs bé, el reglament és un reglament que el 90-95% està aplicant el reglament orgànic i funcional, vull dir, ahir tot està inventat ja i no hi ha molta variació. L'únic que hi ha, l'únic punt novedós és l'article 60. L'article 60 que va ser el que va regular quan se publiqui i siga efectiu, que va ser el que va regular els funcionaments dels plenaris i de més òrgans, o en concret dels plenaris. Doncs bé, a mi me contrasta molt, no hi ha els temps que després parlarem, si vostès proposen 3 minuts per intervenció o 5 o 10, com així se proposarà, nosaltres no hem proposat cap temps, no per res, jo en la comissió vaig dir que pensava que allò lògic era 5, però que me sumava a la petició de 10 que ha fet Esquerra Unida. Però el que me contrasta no és que anem a discutir del temps, sinó que vostès s'han dedicat exactament a elaborar un article 60 perquè el que volen i el que pretenen és un efecte sordina, és a dir, així n'hi ha 3 veus crítiques, 3 veus que llancem moltes vegades veritats com a punts que no interessen que ells ganin. Es tracta no de callar-nos, perquè no és un reglament que intente callar-nos, estem en una democràcia, però sí d'amortiguar el que nosaltres demanem. Doncs bé, aquest punt nosaltres l'acceptarem, isga el que isga. Apostarem per 5 minuts, pensem que és un temps imprudencial, però va donar-se la paradoxa que en algun moment necessitarem parlar de temes importants, com per exemple, en el seu moment se parla del pàrquing, d'inversions de milions i milions, i així tindrem que decidir el destí de tal volta de les properes generacions exactament en 5 minuts per partit, en 20 minuts. No ens sembla molt acertat, hauria de ser un reglament molt més obert. Vots a favor?
Són 17 vots en contra i abstencions 4.